gironins, gironines, a la vall final de la festa major de la 42a trobada de gegants i bestiaris de Girona. Amb la Perito Roca, davant dels músics XXL, la banda de l'AP7, donem entrada a les colles a la plaça del Lleó com a acte final d'aquesta 42a trobada de gegants i bestiari. Entren a plaça els capgrossos de la falera gironina. Tot davant els esperiots, les quilomosques, acompanyat del Fredet. I amb ells, l'avi Tata, la nena, la Pericota, el Ballester, l'Argentera, el Mercader, la Marieta de les Cols i el Marvincer. I per acabar aquesta banda, la Maneta. Bé, XXL, moltes gràcies per aquesta entrada i ells mateixos donaran la música a totes les colles que entraran a plaça. Així tots els seus músics podran descansar d'aquesta gran cerca que li han fet. I tot darrere del petit drac major entren els membres de la colla més jove, els gegantons de Girona, el catalan amb el cap de colla, el drac de Narcís, el drac major petit, el drac Sembron de Milany, el conill de la Nora, la concollona dels exemples, el capgròs pallasso d'Aixat, l'àliga d'en Blai, el drac de Martí, l'espina, la paleta de Blau, l'àliga d'en Joan, l'Aran i en Roc, la bolasseta petita, la bolança de Pia, i per acabar, gegantons, en Joan, el medalla de l'Eixample. Benvinguts, gegantons de Girona. I tot darrere, una nova colla de la ciutat, la colla de la gegantona del Pont Major, amb la majordoma de la plaça de l'Om. Endavant, majordoma, i les seves gallines tot darrere. Girona, que fa 20 anys que participa de la trobada gegantera.
Gegantons del Pi, a punt d'entrar a plaça, i tenim en Llorenç i la Miquela, els gegants de Bescanó. Acompanyen en Llorenç i la Miquela, el gegantó i la mascota del poble tot davant, en Besqui.
des de Gràcia ens arriba els gegants de Gràcia.
Nacho. Ara sí, ja s'ha fermat tothom i que demanem un pan.
gràcies al grup XXL, que ens ha deleitat amb les seves entrades a plaça. Lluc. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per ser en aquest dia assolellat en aquesta plaça del Lleó, per rebre doncs, a tots els gegants, a les gegantes, el bestiari vingut d'arreu de Catalunya. Des de l'Ajuntament agrair a tota la gent que fa possible aquesta trobada, a totes les colles que heu vingut d'arreu de Catalunya i també d'arreu de la ciutat. I res, per nosaltres és un orgull tancar les fires cada any amb una demostració de cultura popular com la que estem vivint ara mateix aquí. La cultura popular és l'eix que ens dona vitamines cada dia. La cultura popular és bàsica, és imprescindible. Aquestes fires han sigut unes fires eminentment de cultura popular i en Ramon, que està aquí, ho sap perfectament. Els gironins i gironines que sou aquí baix també. Tenim ganes de més cultura popular, tenim ganes de més cultura, tenim ganes de més fires de Sant Narcís i, per tant, moltes gràcies i a viure la cultura i la cultura popular. Bones fires de Sant Narcís, el que ens queda, i visca Girona i visca la cultura popular. Moltes gràcies, senyor alcalde. I bé, preparats, XXL? Preparats, geganters i geganteres? Geganters i geganteres, esteu preparats? No us sento. Esteu preparats? Gent, pares, mares, petits, grans, esteu preparats per acompanyar el ball dels gegants ballant també vosaltres? No us sento. Els ballem la vida de tot. També ballareu? Sí! Doncs XXL, quan vulgueu, endavant! Thank you.
Vinga, vull veure tots els gegants, gegants tots, Jack Grossos, Bastiani, tots al mig de la plaça, tots barrejats amunt. Us han vingut a saludar i acompanyar. Vinga, fem-la gran aquest ball. Moltes gràcies a tots i visca la cultura popular!